És que jo crec que ha passat una cosa molt important, i Esther ho ha dit, és a dir, que ha passat tota una generació que va fer la transició, ha desaparegut pràcticament tota. I clar, la que ha vingut després és la que ara se troben alguns problemes que tu has assenyalat molt bé, jo crec que alguns més exagerats que altres, perquè alguns jo crec que estan utilitzant-los com a parapeto, perquè no deixen passar la responsabilitat penal a qui són els autors reals, i parlo de Bankia, i crec que tots m'entenen. I aleshores, clar, és un canvi radical, ja és una altra generació, una altra manera de fer les coses, aquesta no surt ben parada, aquesta que ha seguit a la nostra, i evidentment està ara la vostra, que és la que té que reconduir la situació. Portats aquí el terme, jo crec que és inevitable que s'haurà de fer una nova formulació de la política a Espanya i a Catalunya, i jo crec que pot haver encara l'última esperança. L'última esperança. Jo quasi l'he perduda, Ara repassem aquesta esperança. Eduard i Esther. Jo crec que aquí es donen dos factors, i això és el que d'alguna manera fonamenta el pessimisme terminal del llibre. Al final és pessimista el llibre, no? I són i estic d'acord amb l'Aia, són elements que es van donant a la política espanyola jo diria que de desenganys d'una voluntat d'interpretar correctament el que és Catalunya, que té una explicació des del punt de vista històric en què han rebut molts espanyols, la majoria dels espanyols, una educació molt esbiaixada de lo que és Catalunya en realitat, i no entenen el concepte d'una Catalunya-nació, no l'entenen. I aleshores, clar, creuen que això és una xuleria dels catalans. I jo crec que aquí hi ha un problema de formació històric, que el franquisme el clave en el subconscient de la gent i s'ha quedat enganxat. Per què? Perquè jo estic veient, per exemple, aquests últims temes en Madrid, estic veient la poca intel·ligència i la poca sensibilitat que hi ha respecte a aquest fenomen. Jo estava dinant en Miguel Herrero de Miñón i parlant d'aquest tema, perquè ell està tan preocupat com jo, i ells van coincidir amb mi, és que no hi ha manera de fer entendre el que és Catalunya, no hi ha manera, no ho volen entendre o no ho poden entendre. I el segon element que a mi me preocupa és molt més pragmàtic i és cínic. Jo ho diré perquè fa temps que estic donant-li voltes al tema. A mi el de les balances fiscals no m'ha convençut mai, perquè són interpretables i són fetes, o poden ser fetes des de supòsits diferents. Per tant, poden sempre ser enganyoses per una banda o enganyoses per l'altra. Però hi ha una cosa que és axiomàtica, entenc jo. El paquet del pressupost espanyol requereix una finançació molt sòlida, perquè si no entres en dèficit, i arribem al desastre d'ara. Què passa? I aquí interpreto jo la diferència que li van fer al president Pujol quan va plantejar Suárez aquest tema que us he dit. Què passa si li treus Catalunya? Aquest és el tema. La Caixa no dona. Aquest és el tema. És a dir, el País Basc pot aportar un 5%, un 8%, Catalunya és el 10%. 20%. No, Catalunya un 20%? El 20%. Catalunya té, en l'aportació del PIB espanyol, és un 20 o 21%. En les exportacions un 25%. No, és que les exportacions del cinturó mediterrani, és a dir, Balears, València i Catalunya, se'n va acabar el 40 i pico, 41, 42%. Això ja és substancial. Però és que ara ve l'altre. El paquet fiscal que ha de suportar el pressupost de l'Estat, Catalunya no porta l'equivalència al 22%. I aquí està la clau. Per què? Perquè Catalunya paga els impostos. És que la gent té una consciència de pagar els impostos. I aquí l'economia bé o negra és minsa, que existeix segurament, però no és ni el 25 ni el 30%, que altres comunitats sí. Llavors, què passa? Com que les altres comunitats no transparenten tota l'economia, la fiscalitat s'esmunyeix. Llavors resulta que Catalunya, com transparente potser el 85 o 90% de la seva economia, què posa? El percentatge no és del 22%, posem per cas, seria l'equivalent al PIB, sinó puja percentualment a un 30 o 35%. I, amic, no hi ha pressupost que aguante un menys 30 o 30%. Perdre el 30%. Lilian, això que deies de que no ho podem depositar tot amb les balances fiscals, això és cert, però jo crec que hi ha més elements que justifiquen aquest desamor entre Catalunya i Espanya. No solament les balances fiscals, que jo crec que existeixen, les inversions de l'Estat a Catalunya, però si és que Foment del Treball Nacional ho ha reconegut, les inversions dels pressupostos generals de l'Estat s'incompleixen sistemàticament i no es fan. La llei verd, escolta, jo crec que hi ha molts elements. Els 12 anys que vaig estar de diputat, jo em vaig donar compte en un moment determinat que hi havia creixendo. Para Catalunya l'any que viene le ponemos 10.000 millones, para l'any que viene 12.000 millones. I quan venia la liquidació del pressupost, des dels 1.000 milions de l'any passat, se'n liquidaven de veritat 7.000.
I llavors se sumaven 3.000 al pressupost de l'any següent, que els mateixos se restaven també i estaven sempre igual. És a dir, han pres el pèl a Catalunya, ho sento molt, han pres el pèl a Catalunya en les inversions. I aleshores, clar, això crea un malestar. És a dir, hi ha coses inconcebibles. I poso un altre exemple. De València a Madrid hi ha 7 vies fèrries, diferents carrils, 7. De Catalunya o de Barcelona a València n'hi ha una que no està desdoblada en 50 quilòmetres. Això no hi ha dret. És que hi ha agravis que són tan objectius que no hi ha que fer una filosofia. És fer una radiografia o una fotografia. Llavors prou, aquest és l'argument, la fotografia. I això és el que no volen entendre la gent de Madrid, o els castellans, com diria Tarradellas, i això és el que crec que en aquest moment està plantejant el radicalisme d'una postura en Catalunya. Per què? Perquè hi ha la sensació de que no ens entendran mai. I això té que veure, és el que deia Laia, i el que deia jo, la formació que hem rebut unes generacions espanyoles que no han entès el que és la diferència de Catalunya.